Edició dels paràmetres de configuració del curs. Des de la icona de l'engranatge tenim accés a les opcions d'administració del curs, exclusives per al professorat. Un dels enllaços més importants és el d'editar els paràmetres, o en castellà, editar ajustes, que ens permet modificar la configuració del curs. Moodle sempre funciona amb aquesta mena de formularis amb camps que hem d'omplir o on hem de seleccionar opcions. Hi ha alguns apartats que es mostren complets perquè tenen paràmetres essencials de la configuració i d'altres apartats opcionals que apareixen col·lapsats i podrien deixar configurats com venen per defecte. Per a desplegar un apartat concret podem fer clic sobre el nom de l'apartat a la fletxa, però també podem desplegar-los tots des de l'enllaç per expandir-los que tenim dalt. En els paràmetres generals, primer es mostra un nom complet del curs. El nom que li vam donar des de l'assistent era Ús de l'aula virtual per a la docència universitària nivell bàsic i automàticament li ha afegit davant el codi de l'assignatura o del curs i darrere l'any acadèmic. Si necessitàrem, podríem modificar el nom des d'ací, tot i que no recomanem que li lleveu ni el codi ni l'any. Després tenim el nom curt del curs, que és el codi i l'any. Aquest nom no el podem canviar, és com es referencia el curs des de la barra de navegació. Fixeu-vos que a banda dels paràmetres també trobem algunes icones. Si ens posem damunt de la icona de l'exclamació roja, ens surt un avís que ens diu necessari. Què vol dir això? Doncs que aquest paràmetre és obligatori. No podríem guardar les modificacions si deixarem en blanc el nom del curs. Aquesta obligatorietat surt en comptades ocasions. La majoria de paràmetres no són obligatoris i podem deixar-los com venen per defecte. L'altra icona sí que és molt més comuna, pràcticament surt en cada paràmetre. La icona de l'interrogant és una ajuda contextual. Sempre que tinguem dubtes sobre què vol dir un paràmetre determinat, la primera reacció hauria de ser comprovar què diu l'ajuda punxant l'interrogant. Si la icona no ens ofereix prou informació, també podrem fer servir les ajudes contextuals que hi ha a peu de pàgina del curs, on diu Documentació de Moodle per a aquesta pàgina, que és un enllaç al wiki de documentació oficial de Moodle. Aquestes ajudes apareixen en totes les pàgines del curs sempre i quan tinguem el rol de professorat en aquest curs. És la font d'informació més actualitzada i habitualment la trobem en anglès. Fixeu-vos que és una ajuda contextualitzada perquè estàvem en la pàgina de configuració del curs i hem anat a l'ajuda sobre els paràmetres del curs. Continuem editant els paràmetres del curs amb un dels més importants, la visibilitat del curs. El que determina si l'alumnat quan entra al seu tauler veurà l'enllaç al curs i podrà accedir-hi o no li apareixerà. Quan ja hàgim afegit algun contingut i vulguem fer visible el curs, cal que canviem la visibilitat a mostra. Després, quan desarem els canvis, fixeu-vos que l'enllaç al curs passa d'estar en gris, ocult per a l'alumnat, a estar en blau, visible. A continuació, veiem la data d'inici i de fi de curs. La data d'inici és el dia que es va crear el curs i la data de fi de curs per a grau i postgrau sol ser el 31 d'agost. Aquestes dates determinen si el curs apareixerà en el tauler com a actual, passat o futur. Reviseu si les dates que teniu automàticament s'ajusten al curs o si heu de canviar-les. Per exemple, si és una assignatura de primer semestre, podríeu indicar que la data de finalització del curs fora el 31 de gener, per tal que no aparega com a curs actual durant el segon semestre. En la descripció podeu fer un resum breu del curs d'unes poques línies o adjuntar algun document relacionat. El format de curs determina l'aspecte del curs. En crear el curs té un format per temes, que sol ser el més utilitzat per a presentar el contingut per unitats o nuclis temàtics. Addicionalment, hi ha un altre format que pot resultar útil, el setmanal. Amb el format setmanal, cada secció del curs correspondrà a una setmana i començarà a comptar des del dia que aparega com la data d'inici de curs. Vos ensenyo un exemple. Ací tenim un curs que encara està buit, però ja veieu que en comptes de tema 1, tema 2, surt l'interval de dates i que la setmana actual està ressaltada a l'esquerra. Pot resultar pràctic, per exemple, si teniu pràctiques de laboratori un dia a la setmana i voleu que cada secció del curs mostri les pràctiques d'aquesta setmana perquè siga més fàcil seguir la progressió del curs. Torne a la configuració de l'altre curs.
Els temes ocults. Les seccions ocultes poden ser completament invisibles per a l'alumnat. Vos ensenyo un exemple. En aquest curs tenim diverses seccions. El tema 1 està visible per a l'alumnat i el tema 3 també està visible, però el tema 2 està ocult per als estudiants. Clar, com jo soc professora, puc accedir a tots els continguts, però vaig a canviar el rol a estudianta per a que vegeu com quedaria. Llavors, anem al tema 1, que el veiem completament, i del tema 1, mireu, passem directament al tema 3. Això vol dir que està invisible, que el tema és invisible, que passa de l'anterior al següent sense mostrar que hi ha un intermedi. Vaig a tornar al meu rol normal. Tanmateix, si en comptes dels temes ocults invisibles posem que siguen en format reduït, mireu la diferència. El tema 1 el veig i el tema 2 veig que existeix però que no està disponible, no veig el contingut. Depenent de la situació ens pot interessar que es vegi que hi ha una secció oculta o podem preferir que no indiqui res. Continuarem en la disposició del curs. Podem presentar totes les seccions del curs en una única pàgina, com hem vist fins ara, on tot el contingut està a la pàgina principal del curs, o en el cas de cursos molt llargs, de vegades és més còmode mostrar només una secció per pàgina. Vos ho ensenye. Per exemple, en aquest curs el tinc configurat per a que mostri una secció per pàgina. Com apareix? Doncs, en principi, en la pàgina principal del curs m'apareix la secció general completa i després només m'apareixen els títols de cadascuna de les seccions i aquests títols tenen un enllaç. Jo quan punxe en un dels enllaços, el que veig és la secció general i ja només el contingut d'aquest tema específic. Però la resta de temes o de seccions ja no m'apareixen directament. Si jo necessito anar a un tema anterior o a un tema posterior, puc anar o fins i tot saltar a un tema concret. Aquesta seria la diferència amb l'altra visualització on veiem directament totes les seccions completes. Bé, torne una altra vegada. I ja per últim, si les nostres assignatures o cursos són d'idiomes, és molt probable que preferim que la interfície del nostre curs aparega sempre en aquest idioma, diguem-ne en anglès, encara que a nivell individual hagin triat un altre idioma diferent des de les preferències de l'idioma de cada usuari. Podem forçar l'idioma anglès dins del curs de manera que tots els blocs i menús del curs surten en anglès. Ara bé, si escrivim un missatge al fòrum o pengem un fitxer, en aquests casos l'idioma serà en el que haguem escrit el missatge o el document, no farà cap traducció. Només parlem de la interfície de l'aula virtual. I ja podem deixar els canvis al final de la pàgina. Ací veiem com l'idioma ha canviat a anglès, però només en el que és la interfície del curs. També veiem que el curs ja apareix amb l'enllaç en blau, ja està visible per a l'alumnat.